tarda. Aquí tenim a la Isabel, que ens explicarà coses dels pollets, no, Isabel? Sí. I què ens explicaràs? Com neixen. Com són, no? Com són els pollets? A veure, com són els pollets? Els pollets tenen tres dits. Tenen tres dits? Molt bé. I tenen el pic. Tenen el bec. No, tenen dos. No. Ensenya la foto, a veure. Un, dos i tres a cada pota, eh? Sí. Molt bé. Els pollets no són del mateix color. No tots són grocs? No. Poden ser grocs, negres, marrons i blancs. Ah, molt bé, escolta. Els pollets nou de l'ou. Neixen de l'ou, molt bé. De la seva mare. De la seva mare, molt bé. I què ens hi passa quan es fan grans? En què es converteixen? En gallines. O? Gall. Molt bé, escolta. Molt bé. Algú té alguna pregunta? Jo. Sí? Quina pregunta? Tu també vas fer els pollets, eh? Que sí, Axel? Sí. Jo també tinc una pregunta. Aviam, digues. Los pollets no tienen dos potes. Però això no és una pregunta. Porque, no, li has de dir, els pollets tenen dos potes? No. Sí, però no tienen tres. No, perquè, Isabel, explica-li al Mauro el que tu estàs dient. Que quantes potes tenen els pollets, Isabel? Dos. Però la Isabel diu... Que els dits són tres. Clar, diu que tenen dos potes, però que cada pota té tres dits. Sí, Axel? Sí. Quantes potes té? Dos. Dos, eh? Molt bé, doncs un aplaudiment ben fort per la Isabel, eh?